Bon dia, Idono. Sortosament no hi ha hagut ferits. De fet, ni la casa on s'ha originat l'incendi ni les dues del costat no estaven habitades. Els bombers de Mallorca han necessitat gairebé 12 hores per acabar de sufocar aquest incendi, un foc que es va originar al voltant de la 1 de la matinada i que ha deixat completament calcinades les tres plantes d'aquest edifici. A la planta baixa de l'immoble hi havia una tenda de roba amb una gran quantitat d'estoc acumulat, de roba i calçat, un fet que ha dificultat les feines d'extinció. A mitjan de matí, dos tècnics de l'Ajuntament d'Artà han visitat la zona per comprovar l'estat en què ha quedat l'estructura de l'edifici. El que han determinat aquests tècnics és que l'incendi no ha afectat els dos habitatges del costat, però en canvi sí que hi ha perill d'esfondrament en el cas de l'habitatge que s'ha cremat. Per això, en aquesta hora, i com podeu veure darrere meu, la zona encara continua precintada. De moment, els bombers de Mallorca desconeixen les causes que haurien provocat aquest incendi. L'incendi es declarà al voltant de les 12 de la nit. Una veïna donà la veu d'alarma en veure fum i flames sortir per les finestres. Ràpidament acudiren al domicili tres dotacions dels bombers d'Artà, Manacor i Alcúdia, a més de diverses patrulles de la Guàrdia Civil. Dins la casa hi havia emmagatzemada una gran quantitat de roba i calçat, ja que a la planta baixa hi ha una botiga. Això ha dificultat les tasques d'extinció. La càrrega de foc era molt important i ha passat el sol ras dels pisos. Tot un aigua vesa ha caigut. El problema és que el material ha quedat a davall els escombros, ha un perill d'esfondrament de part de la vivenda, pel que no podem entrar, i davall està covant aquest material. I ara es tracta de refrigerar. Les flames han calcinat per complet la tenda de roba, però sortosament no han provocat cap ferit. Els veïnats de la zona estaven avui molt impactats per l'estat en què ha quedat l'habitatge. La meva filla diu, padrí, ma mare no és molt gau, que cal tio Toni, s'ha calat foc i les llamarades surten per la finestra. Estic molt impressionada, perquè jo en aquestes cases he passat tota la meva joventut i sempre m'he estat com a germans. L'accident, em pensava que havia estat un accident i ha estat avui de matí a les 8 i mitjó. Però me n'he donat compte que havia sabut. Em van desastres, eh? Menys mal que no hi ha hagut ningú de dins, perquè si no ja me direu altres. Tècnics de l'Ajuntament han inspeccionat avui matí l'habitatge cremat i els dos immobles veïns. Les dues cases del costat estan deshabitades i no en perill l'estructura. Això sí, i per precaució han quedat precintades a l'espera que els tècnics decideixin si l'habitatge cremat s'ha d'enderrocar o si bé es pot rehabilitar.